Molt bé, moltíssimes gràcies. Continuem amb el nostre recorregut i ho fem amb una persona del públic. En aquest cas és el senyor Sureda, Miguel Sureda. Ell és un dels creadors del bloc no oficial del Real Mallorca. Bon vespre. Bon vespre, senyor Alemany. Vostè volia parlar, perdoni, de les altres institucions. Sí, jo volia saber quina és la relació ara mateix del Mallorca amb altres institucions, clubs esportius, comitè d'àrbits, en general no estic molt el dia, si vol que li digui la veritat, perquè uh -huh. perquè bueno, està quatre anys fora del club, ha tornat i fa un, sí, pues, cinc setmanes que estic allà dins i no li podria dir exactament qui són les relacions institucionals, si se refereix a institucions públiques, a institucions esportives, a totes Bé. les institucions. Ara mateix tenim un conflicte amb l'Atlètic de Bilbao, per exemple, tenim un altre pres en la Federació d'Àrbitres, que per exemple president de l'Osasuna estava fart de, de mals arbitratges i ha dit que, que, que trencava relacions amb el comitè. Volia saber si ara mateix les relacions són bones, amb, sobretot amb els àrbitres i, i equips. Anem a veure. Um, si sí, se refereix a dos casos que me diu, amb el de Bilbao no poden ser molt bones del moment que no els han pagat el que li diuen. Per tant, normalment si la gent no està molt contents, en aquest cas, ni tenen molt bones relacions. El Mallorca no ha complit els seus compromisos i, per tant, l'Atlètic Club de Bilbao no s'ha denunciat. Això és la situació en aquests moments. Doncs, jo, personalment, per exemple, em vaig dir el de l'Atlètic Club de Bilbao té molt bona relació personal, però institucionalment doncs pues no, no molta, perquè al Mallorca li han complit, un, li ha tornat un pagaré, i això no li agrada a ningú. No? Uh -huh. eh, el comitè d'àrbits és que amb els àrbits no s'ha de tenir cap tipus de relació institucional. Els àrbits han de fer la seva feina, intentar-la fer bé, respetar-los, i punt, i fan la seva feina i el club fa la seva. Dir, en aquest sentit no ha d'haver relacions institucionals amb ells, sí que ha d'haver relacions personals de correcció, i crec que el Mallorca això ho ha cuidat sempre moltíssim seguint en l'Atlètic de Bilbao, si no tinc mal entès, només hi ha dos equips en tot Espanya que tenen deutes, li han posat una denúncia, quan pràcticament tots els equips de primera tenen deutes amb altres equips. Hi ha qualque raó? Doncs pues no ho sé, perquè, perquè quan se va posar aquesta denúncia jo no era president del Mallorca i desconec, sé que ells estan eh, molt molets, Eh, però la veritat és que només tenc per on la seva versió i no tenc res més dir. Uh -huh. major que dir. El que ha incomplit, ells ho han denunciat i jo institucionalment l'únic que vaig fer va ser demanar-li disculpes, a pesar de que no era en aquest moment jo que havia pres aquestes edicions o no havia tingut la possibilitat de pagar. Per tant, institucionalment està clar que això és un tema que s'ha de recuperar, ells tenen una proposta nostra per renegociar aquesta deuta, i de moment no hem arribat a un acord. Però la nostra voluntat és arribar a un acord possible, que evidentment no hi pot el futur del, del club, i que el voli li resulti acceptable. Gràcies, senyor Solidada. Jesús García Rumbó, ve d'Eivissa.